Eulàlia Canal ha estat l'encarregada d'escriure un conte dins del projecte La Festa de la Pau. Es titula Si tingués la màgia d'un mag i s'ha fet arran de la mateixa cançó que du aquest títol i que va escriure Canal l'any 2004 per encàrrec de la cantant de Cardedeu, Damaris Gelabert. El conte, amb il·lustracions de Robert García, és un cant a la pau i està inspirat en part en el bombardeig de Granollers. Sempre hi ha algun país en algun lloc que està en guerra, no? I sempre estan passant coses que també et poden portar a una guerra, no? Però a part de totes les històries, no, que m'han explicat els meus pares, no, que van viure a l'exili també, bueno, i tot el que va passar aquí, no, que estava, era la Guerra Civil. No? La cançó que du el mateix títol del conte s'ha gravat fa poc amb diferents aportacions de cantants coneguts. Igual que el conte, vol servir per fomentar la pau i de pas per donar una ajuda a Metges Sense Fronteres. Cada clic que es faci a internet per veure la cançó servirà per fer aportacions a aquesta ONG. Hem participat cantants importants com els Amics de les Arts, com els Increixendo, com el Manu Guix, l'Helena Gadel, i tots s'han ofert, doncs, per participar en aquest projecte. I, bueno, i això està previst, hi ha una web que es pot entrar allà, allà està tot explicat, i està previst que anar fent coses entorn a aquest tema de la pau. Qui ho vulgui pot visitar la web de la Festa de la Pau per conèixer les diferents accions que s'han dut a terme dins d'aquest projecte.